fracàs. Són com la vida. S'han de saber treballar. No vols sentir la cara, perquè saben que no faré cas. Molt bé, però jo sí que et faré cas. Digue-m'ho a la cara. I per què vols sentir les xafardries que diuen que tenen els meus amics? Ell és el meu millor client. Pues mal. Eso es uno de los problemas muchas veces del amateur, ¿no? Eso mal, porque es muchísimo esfuerzo y además tú sabes que la función, cuando tú la presentas en esas dos funciones, la obra cuando tú la presentas, no está ni mucho menos madura. La obra va madurando en función de que tú la vas repitiendo. Yo he hecho otras cosas que he tenido la oportunidad de hacer después muchos bolos y muchas más funciones, y es que no tiene nada que ver. O sea, cuando llevas la 10, estás con una seguridad y disfrutándolo tanto que, bueno, merece la pena el sacrificio. Tot lliga. Us parlo i no m'enteneu. No ho sabeu que us parlo a vosaltres. Ei, no diguis puta a la Carol Newman, que és la meva amiga. A més, a ella t'hi van explicar. Li va explicar una altra persona del club de tenis, Aquell rumor. Qui? En Harold Green. Harold Green. Qui collons és en Harold Green? Un soci parcial que el van admetre la setmana passada. La meva tècnica és gravar-me, no? Quan fem nosaltres el que som les italianes, és a dir, que és quan ens ajuntem, abans de fer els assajos, els personatges ens ajuntem i fem lectures, no? I intentem sempre, per almenys jo, portar una gravadora, i llavors gravo tots els personatges perquè estem fent la lectura. I a partir d'allà és quan jo, de vegades en gravo a casa, incideixo amb el meu personatge i amb els parlaments anteriors dels altres companys per anar recordant, per anar-me familiaritzant amb el que jo treballaré i també amb els altres, no? Perquè, clar, sempre també has d'estar molt en contacte amb el teu partener, no? Amb els que tu interactues, que si tu lo lanzas, bumba, i no interactues, és a dir, malament, no? I la meva tècnica és aquesta, posar-me els Wallmans, desconnectar, anar caminant per Barcelona i anar deixar passar. Jo crec que li poses, jo parlo per mi i la gent que jo he treballat, i la gent es fica fins a l'últim moment amb el personatge que estàs fent. Jo crec que en aquest sentit no hi ha cap diferència amb l'actor professional i l'actor amateur. És a dir, t'hi fiques al màxim perquè vols fer-ho al màxim de bé possible. Clar, evidentment, la gran diferència és que el professional es guanya la vida amb això, fa l'obra un fotimer de vegades, que nosaltres només la fem en un cap de setmana, i clar, la diferència és aquesta. Però evidentment jo crec que fem l'interès i les ganes de treballar, jo crec que és el mateix. De fet, jo, els nanos, quan se m'acaba una frase que em sembla que està bé, quan començàvem amb els nanos jo els deia, us agrada anar a PortAventura, als parcs d'atraccions, i us poseu un cinturó de seguretat i us llanceu a situacions físiques que són extremes, però que aneu protegits per un cinturó de seguretat. Doncs el teatre és exactament el mateix, és un parc d'atraccions emocional. Què fareu amb el teatre? Viureu emocions a les que probablement durant la vida no us podreu acostar o no tindreu l'oportunitat de viure, perquè el teatre proposa conflictes. Sense conflicte no hi ha teatre. Si el conflicte és molt bèstia, les emocions seran molt bèsties i tindreu oportunitat d'experimentar coses que en situacions normals probablement no descobrireu mai. I tindreu un cinturó de seguretat perquè pots dir prou. Pots parar, pots respirar i pots continuar. Gairebé. No és el primer guió que escric, però sí que és el primer guió que serà representat, que el representem 14 i 15 de novembre, i està inspirat en l'obra Lisístrata d'Aristòfanes, que és una comèdia grega molt antiga, de dones revolucionàries, i nosaltres el que hem fet és adaptar-ho al segle XXI amb dones del segle XXI que dialoguin justament amb la problemàtica de ser dona en aquest segle. Però no són les úniques dones que apareixen, també apareixeran un parell d'homes, però que no us vull avançar més sorpreses encara. I com va sortir la idea de fer això? Doncs, després de llegir Lisístrata a mi és una obra que m'apassiona moltíssim, per molts és considerada com la primera obra feminista,
que es va estrenar potser per l'any 400-500 abans de Crist, té més de 2 mil·lennis aquesta obra. Un fal·lus! No és un fal·lus, és el fal·lus. Aquest és l'ens, el membre que no sé què és que que ha construït la nostra societat i que ens ha fet sucumbir a la seva sobirania tirana. Això és amb el que pensen els homes, la nostra perdició. Simoni! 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 Què faria jo sense aquest silenci i abisme dels murmuris, panteixant furiós cap als socors, cap a l'amor, sense aquest cel que s'eleva sobre la pols del seu llast? Què faria jo? Fora! Fora! No en volem aquí, d'homes! Fora! Fora, que no hi sents! Fora! Fora! Fora, que no en volem, hi dic! Fora! D'una vegada ja! Què passa? Quan acaba la cançó és que no n'he vist el fal·lus. Quan acaba la música tenim un fal·lus, clar. Quan sentiu el pum! Un fal·lus! Perdó. Ja? Sí. Acció! Volem vestir com vulguem sense ser criticades. Ni insultades. Ni intimidades. Ni assetjades. Ni violades. Ni assassinades! Com que Lisístrata és una obra que m'apassiona tant, vaig pensar, jo algun dia he de fer alguna cosa semblant com aquesta. Necessito fer algun tipus d'adaptació. No l'original, perquè potser queda molt desfasada, però sí adaptant-la als nostres dies. I el que planteja és tan universal que actualment encara té vigència. I justament es diu la rebel·lió de les dones, perquè aquestes dones es reuneixen en la primera escena en assemblea per fer la seva pròpia rebel·lió. O sigui, quina és la teva impressió? O sigui, ja sé que la fas perquè és una obra que t'agrada, però m'imagino que és una obra que vol trametre un missatge. I tant. És una obra feminista perquè actualment una de les paradoxes i una de les conclusions que arribem amb aquesta obra és que perquè tot just després de 2.500 anys encara Lisístrata és tan vigent. Què ha passat? Que les dones, des de fa 2.500 anys, les dones de Lisístrata i les dones d'avui dia, encara hi hagi coses que estan relacionades. Per tant, una de les conclusions que hem arribat és que la història és cíclica, que una cosa sempre es repeteix. Llavors el que necessitem és fer-la lineal, i és en això en el que sentim més, és que les dones es rebel·len per evitar que la història torni a ser cíclica. Bueno, pues penso que és un gran objectiu que voleu complir amb aquesta obra. Sí, i a més és una obra còmica, però és molt satírica. Utilitzem la sàtira com a arma punyent per fer reflexionar. O sigui, riurem, però també pensarem. Molt bé, doncs et desitjo tota la sort del món. Ha arribat el moment, dones del món, de deixar de sentir-nos tractades com a objectes per sentir-nos tractades per fi com a humanes. Bé, voleu saber per què soc rebel? Ho soc gràcies a una festa que ens va convidar la més rebel de totes, la que ens va fer obrir els ulls, la Lisi! Al revés, sí. Vinga, t'hauràs d'abstenir del sexe. Per acabar amb aquesta societat falocèntrica ens haurem d'abstenir del sexe! No, de què va? Ha arribat l'hora, dones del món, que per fi siguem
el que sóc. Venga, bola. Ahí, pues ya está, vale. 1, 2. Y esto tiene que ser porque no sé qué, por no sé qué, por no sé qué, por no sé cuántos. ¿Vale? Va, pum, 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 pum. Jureu solemnement fer la guerra fins que per fi siguem tractades com a humanes? Ho diem! Per les dones! Per la rebel·lió! Per la causa! Per la Virgi! Per nosaltres! Perquè som la part! Vull dir, la vagina? Què faria jo, faria com ahir, com avui, mirant pel meu ull de bou, si no estic sol, errant i vibrant lluny de tota vida, en un espai titella, sense veus entre les veus, tancades amb mi. Què faria jo? Què faria jo? Què faria jo? Muerto. L'he matat! L'he matat! Aquí! A l'estatus quo! A l'estatus quo! Salut! La flama de la rebel·lió s'ha encès dins meu. Un foc latent que creia extint, que sé que totes podem atiar amb la llenya rebel. Cremo i em sento cremar. I molts cops cal provocar un foc per extingir-ne un altre. Esteu acabats. Palmareu tots. No quedarà ningú. I ell sóc aquí.